La campanya Mans al Riu és una campanya que s'està realitzant des de fa 10 anys. Este any compta amb la participació de 30 municipis, amb la col·laboració de tots aquests ajuntaments i també de Global Òmnium i de Covidrio. És una campanya que el que volem és que tota la ciutadania participi, se sumi a ella i que amb les seues mans puguem tindre uns rius en millor estat.